Bon dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Avui és el torn de la portaveu de Sant Feliu en Comú Podem, Lídia Muñoz. Aquí donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Lídia. Molt bon dia. Lídia, anem a comentar aquesta darrera edició del ple ordinari, en aquest cas va ser el passat dijous 30 de maig, una sessió que va començar després d'un minut de silenci que es va fer a la porta del consistori en memòria de les 37 dones assassinades aquest any. Què et sembla la idea de fer aquest minut de silenci previ en substitució, segons va dir ahir el Javier Molina, de fins ara no s'havia fet un minut de silenci quan es tenia notícia no, d'un feminicidi, i ara em sembla que la idea és fer un minut de silenci previ a cada ple. Almenys durant uns mesos, ens va dir. Bé, no sé, també és aquesta iniciativa del Consell de Dones, jo crec que s'han de respectar les decisions del Consell de Dones, però tot el que sigui denúncia de les violències masclistes, benvingut sigui, però també doncs, fa molta ràbia, la veritat, no? que hàgim d'estar així i que, bueno, doncs, és una llàstima, però és una llàstima, però bueno, s'ha de reivindicar com a societat. El que no és de rebut és tota la violència que patim les dones, no? I que hi ha, o sigui, el fracàs de la societat de que amb un mes vista estem plantejant els minuts de silenci posteriors, no? Jo crec que això té un difícil encaix, però és una realitat que amb la que hem de conviure i que hem de batallar i que hem de lluitar. La sessió va començar amb la denúncia mensual contra la violència masclista, a càrrec, en aquest cas, d'Àlex Daroca, secretari de Trans Baix Power Rosa Sant Feliu, que va llegir el manifest contra les violències LGTBI-fòbiques. L'Àlex va demanar canvis profunds a la societat per posar fi a la impunitat dels agressors i per garantir els drets de totes les persones. No sé si vols fer... Bé, aquí tenim una bona notícia d'ahir, no? Que es va aprovar doncs, aquesta llei de contra l'assetjament LGTBI-fòbic als llocs de treball. No? Jo crec que aquí des del Ministeri de Treball s'està fent molt bona feina i un exemple és aquest, no? La no discriminació per raó d'orientació sexual o sensibilitat de gènere, i això doncs, és una bona notícia que va en el pas que denunciava Trans Baix Power. Anem a parlar dels punts de l'ordre del dia. Hem de parlar d'una nova moció sobre el servei d'atenció domiciliària al SAT, que és la vuitena en els darrers 5 anys. En aquest cas era Miguel Ángel Goicoechea, representant d'un partit polític, Sant Feliu Viva, que va ser l'encarregat de llegir aquesta moció que reclamava la municipalització del SAT. Lídia, fem un històric perquè hem d'anar enrere, no? Com dèiem, aquesta és la vuitena moció sobre aquest tema que es presenta al ple, i fem aquest històric i després fem la posició actual de Sant Feliu en Comú Podem. Bé, la posició de Sant Feliu en Comú Podem sempre ha estat la mateixa, o sigui, l'històric va de la mà de la via que nosaltres hem treballat i que continuem defensant i que esperem també que en un futur, en un horitzó de futur, doncs es pugui fer el que el sindicat SAT demana, no? Però el que és cert que amb la llei a la mà, doncs avui en dia la municipalització d'un servei tan important com aquest, doncs és difícil perquè no pots encabir dins de l'organització doncs, tot el volum de capítol 1, que vol dir tots els sous, no? de tota la plantilla, a banda de moltes altres coses. Jo crec que ens hem de remuntar abans del mandat anterior, a principis de 2019, quan elles comencen a fer aquestes reivindicacions molt lícites. No? D'una banda, jo crec que hem de separar el que és la qüestió de municipalització, de qui depens orgànicament quan treballes, no? Aquesta manca d'autonomia, no?, que es deia, no?, de la contractació, és això, no? No, o sigui, d'aquí depens vol dir o d'una empresa, que era com ens vam trobar, o ara el consorci, o l'objectiu que elles plantegen, que és dependre de l'Ajuntament, no? O sigui, qui et paga la nòmina, això és una qüestió, i després l'altra, quines condicions laborals tens, no? I aquí és on nosaltres hem volgut avançar i hem reconegut, no?, que una funció essencial com és l'atenció a la gent amb dependència i alhora una funció molt feminitzada, no?, com passa a tots els llocs de treball feminitzats, doncs que tenen unes condicions pitjors, no? Això la història ens ha portat fins aquí. Les mestres cobren menys, no?, i és hora que també tenen un treball essencial. Les infermeres, no?, en molts col·lectius feminitzats, doncs
les condicions acaben sent pitjors i hem d'anar regulant-les i millorant, no? Que és el que doncs, a poc a poc anem conquerint. I llavors, amb les condicions laborals s'havia de millorar, també a nivell salarial, que també doncs, a elles... O sigui, aquí no és qüestió de cap medalla, eh? Hi havia un conveni que s'havia de complir i això doncs, també es va fer. I vaja, doncs, i també la desmercantilització d'aquest servei, no? Que depenia d'empreses que tenen un cert volum de negoci i que es dediquen també a la gestió de persones, no? Que això és molt lleig, no? O sigui, gestió de persones no és els serveis d'atenció a les persones, no? I ens hem trobat que empreses dedicades a obres, no vull dir noms, però empreses dedicades a construcció, acaben també gestionant serveis d'atenció a les persones, com serveis d'atenció domiciliària, com gestió de CAPs, no? Això ha passat també, que empreses que no tenen cap experiència en aquest tipus de gestió, doncs acaben gestionant CAPs a Girona, per exemple, no? I hospitals, fins i tot. Llavors, el nostre primer objectiu va ser desmercantilitzar això i evitar que totes les empreses d'aquest tipus es poguessin presentar, i això ho marca la llei de contractació. O sigui, no és un tema nostre, és un tema que amb aquest volum d'accions, no?, que has de fer i d'externalitzar aquest servei, doncs empreses d'aquest tipus guanyaven. Què vam fer? Vam mirar què passava al nostre entorn, vam fer doncs, també una anàlisi de quin tipus de serveis s'estava donant en ajuntaments i en altres institucions properes, i ajuntaments que tenien un bon resultat, un bon feedback de la gestió amb el Consorci de Salut que ara mateix gestiona aquest servei. El Consorci és un ens públic, perquè així doncs, es marca, doncs, és un consorci on moltes institucions fan una aportació, i llavors és un ens propi per donar, a través de la Fundació, segle XXI, per donar aquest servei. Aquí vam fer un salt important, no? I que també va ser costós, perquè administrativament, sempre ho diem, les coses costen d'arribar-hi. Canviar d'un model a un altre, no? Hem canviat de model... Uh-huh. I amb el Consorci doncs, vam també incorporar aquestes parts intermitges de la gestió d'un servei doncs, molt complicat, perquè hi ha molts canvis, són serveis puntuals, llavors doncs, tenim figures intermitges, tenim també incorporades aquestes figures que abans estaven externalitzades en una empresa que donava un servei des d'Esplugues i que des dels serveis propis de l'Ajuntament amb aquesta connexió era més complicada. Jo crec que ara, i es va guanyant, i el canvi de model no és immediat, sinó que es va implementant a poc, i ara es fa amb el Consorci. Llavors, que en un futur hi hagi d'haver una municipalització, doncs jo crec que ha de ser un futur compartit, però tenim un esquema i unes lleis generals d'estabilitat pressupostària. O sigui, un ajuntament no pot gastar més que l'any anterior. O sigui, això vol dir que no es podria fer a aquest servei d'aquesta manera. Els diners hi són, perquè es gasten igualment, però no de la manera que s'hauria de fer de manera interna, no? Llavors, doncs, les lleis a nivell general ens ho impedeixen des del 2010. Que hi va haver aquests canvis normatius, que tu no pots internalitzar cap servei, si no serà més barat que de manera externa. I això, a la pràctica, vol dir que no pots perquè és impossible. Uh-huh. Anem a la segona de les mocions, en aquest cas és la vostra, la que va presentar Sant Feliu Comú Podem. Era una moció per suspendre les llicències a piscines privades amb dos objectius: establir una mesura contra el canvi climàtic i també per adaptar-se al planejament vigent seguint l'expedient de l'any 2020. 20. Explica'ns aquesta moció. Bé, jo crec que com a institució hem de ser exemplars i exemplificadores en mesures de lluita contra el canvi climàtic, no? I aquest ajuntament, doncs aquest govern, realment no ha començat amb bon peu, i el que ens vam trobar al principi de mandat va ser una pista de gel en plena sequera, no? O sigui, just abans del decret ja estàvem amb el decret, però just abans de les mesures d'urgència. La qüestió també d'aquest pas, no? aquesta regularització, aquest
aquesta regulació de les piscines privades enteníem que era una bona mesura per combatre doncs, per donar exemple. No? El que es va fer el 2020 tenia un altre sentit, no? A banda de la regulació del consum d'aigua, sobretot també era a nivell tècnic, no? On es col·loquen aquestes piscines. Es fan malbé moltes voreres, esvorancs a les calçades, i aquí les distàncies amb els veïns. Tenim, no, o sigui, no hi ha una regulació explícita, no és per adaptar-se al planejament, sinó que el planejament no parla de piscines un cop ja estan construïdes els habitatges. No? Com sempre, el govern mira cap a una altra banda, no? I la veritat és que ens sap greu perquè seria una mesura, com deia, no? Per donar exemple, alhora també per posar ordre en les llicències de piscines i vaja, doncs ens podríem també posar d'acord en algun tema, no? I ara, en el moment en què estem, jo crec que és més que necessari, no? O sigui, hem de aturar-nos a pensar quines són les mesures que podem fer per regular tot això, no? El govern sortia amb unes altres propostes. Nosaltres no hem vist res, no? No hem vist res i porten un any i no han fet absolutament res. Al contrari, han en contra del rebaixar el consum d'aigua i de donar doncs això, no? Un exemple com a administració als veïns i veïnes, no? Perquè fan tot el contrari i això doncs, desincentiva, no? Que després tinguis l'autoritat necessària per imposar mesures de control en una qüestió tan important com és la gestió dels nostres recursos. Uh-huh. Anem a la tercera moció presentada. En aquest cas era una moció presentada pel Partit Popular. La seva portaveu, l'Elisabet Ortiga, va presentar aquesta moció per sol·licitar un nou pla de mobilitat. Ella es queixava de la inseguretat ciutadana que provocada per la poca informació. Per exemple, parlava del tall del pont de la Riera de la Salut i ella parlava d'una certa sensació d'improvisació, no?, des del consistori. No sé com vosaltres, perquè, per exemple, el vostre regidor, el Manel Martínez, és qui va parlar i va dir que se sap que la comunicació doncs, és millorable, no? Aquests talls que s'han fet derivats de les obres del soterrament, segons el Manel Martín, les seves paraules és manifestament millorable. Jo crec que aquí, amb l'Elisabet Ortega, amb molts temes de ciutat ens entenem, no? O sigui, més enllà de la distància ideològica, no? Amb qüestions del funcionament de la ciutat ens entenem. I ella jo crec que encertava en l'enfoc d'aquesta moció de dir, no, si és que hi ha molta feina tècnica que es pot conèixer, però després hi ha improvisació en la materialització d'aquests canvis necessaris, no?, per qüestions de soterrament. Aquí jo recordo, o sigui, jo he estat responsable d'aquests temes, i és cert que has de lligar doncs, feines de diferents departaments, i aquí és on funciona la visió política, de dir, ostres, això ho hem d'explicar bé. Tu no pots explicar les coses d'un dia per l'altre, o sigui, quan hi ha canvis en la vida quotidiana de la gent, no? Tallar un pont d'un dia per l'altre és una bajanada. Això s'ha d'explicar amb una setmana d'antelació, la gent sap el que es trobarà, has de posar cartells informatius a les... O sigui, vaja, el Jordi San José deia la P con la A, saps? O sigui, que, bueno, que era, són qüestions de funcionament que sí que és cert que s'han de coordinar. Aquí hi ha una desconnexió d'aquesta coordinació perquè políticament no es té aquesta visió de com s'han de fer a terra les coses, perquè pensen que tenen aquesta impunitat per fer el que els hi donin un poc, una mica, com d'anar fent, no? Aquesta sensació d'improvisació constant, no? Llavors, aquesta era una de les qüestions de la moció i una altra era també el govern deia que sí, que s'havia encarregat el nou pla de mobilitat, però l'Elisabet també feia una apreciació, no un pla de mobilitat a l'uso que ens trobem doncs, a sobre la taula, no? Sinó fer participar els col·lectius vinculats al dia a dia del funcionament de la ciutat i aquí nosaltres doncs, ho compartim. No? Jo recordo, com ella, l'anterior pla de mobilitat i aquí doncs, va participar doncs, tots els clubs ciclistes, per exemple, a les entitats veïnals, les associacions de persones amb discapacitat, vaja, les escoles, no? Aquesta visió holística, no?, de la ciutat, que al final és el que som, no? Tota una barreja de persones a títol individual que formem una col·lectivitat amb necessitats diferents, distintes de mobilitat. No? Correcte.
Ens queda res, ens queda un minutet, Lídia, però no sé si... Que ràpid. Sí, passa molt ràpid. El tema, per exemple, de les carpes, no? Que al final podrem desenvolupar una àrea de lleure, activitats esportives, perquè era un tema que també havia tingut dificultats amb la concessió, tot això, no sé si vols comentar, o un altre tema. Bé, bueno, el tema de la nova licitació de les carpes, jo crec que, bueno, de les carpes, que no són les bueno, carpes, que no serà per la... lleure, però serà una bona notícia, no? Ha tingut, doncs, una etapa de vida... també que va finalitzar doncs, d'una manera també administrativament complicada i bueno, ara que es vegi la llum en un futur, doncs, jo crec que és una bona notícia per l'activitat de la ciutat i les possibilitats d'inversió. Això, doncs, la veritat és que bé. Alguna cosa més? Bueno, van haver-hi... Bueno, aquí en aquest punt, per exemple, hi va haver un regidor que ens va dir que no heu fet res. Jo penso, mare meva, no? Això és bueno, desconeixement, ignorància i, bueno, i poc valor a la feina feta. No? Aquí hi ha hagut molta feina des de que va començar a haver complicacions amb la qüestió de les carpes fins a la pròpia redacció del plec, que nosaltres també vam estar mirant a veure si es podia fer algun... alguna sessió, algun, bueno, perquè allò no quedés buit, no? Que el risc de tenir un espai buit doncs, és pitjor que tenir-lo doncs, en funcionament. No? Això ho sap tothom a casa seva, no? Doncs a les propietats municipals passa el mateix. No hi havia, bueno, i ha acabat doncs, un any després amb aquesta licitació. En definitiva, com dèiem, serà una àrea de lleure i activitats esportives, que això sempre beneficiarà que, bueno, que completa també l'oferta del polígon, que no col·lapsa amb la defensa del sòl industrial, perquè doncs, és complementari. I bé, bueno, esperem que ens quedem aquí, no? Doncs perquè quan parlem de sòl industrial és un altre debat que també ens ha de posar molt dures perquè s'ha de defensar doncs, tota la política de sòl industrial que hi ha hagut en aquest municipi. Molt bé, doncs no tenim més temps, Lídia. Bueno, doncs que vagi molt bé, moltes moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Ens tornem a trobar per comentar ja el proper ple de maig. No, de juny. Hem comentat el maig, serà el ple de mes de juny. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies. Bon dia. Gràcies.